portem a CatSalut més de 10.000 signatures que hem estat recollint durant mesos per prohibir l'activitat privada als centres sanitaris públics. Entenem que és una dinàmica la de que es permeti l'activitat privada en els centres públics que s'arrossega des de l'època de Marina Geli consellera. Geli, Ruiz, Boi Ruiz i Toni Comín en aquest sentit han mantingut, malgrat utilitzin paraules diferents, la mateixa política, que és consolidar un sistema classista que determina l'accés a la sanitat en funció de la capacitat adquisitiva de les persones, per tant, amb unes conseqüències greus per un dret bàsic universal com és el dret a la salut. Com ja vam denunciar el mes d'abril i venim denunciant sistemàticament, sota grans titulars de desprivatització en aquesta legislatura i d'un foment de l'economia social, sense ànim de lucre, només s'acaba amb la possibilitat, o no s'acaba amb la possibilitat, que els interessos privats, que ja tenen fons públics, amplien el seu marge de beneficis. És a dir, durant tota aquesta legislatura, Toni Comín ha parlat de desprivatització de manera sistemàtica, però en canvi no ha abordat mai que l'activitat privada estigui intervenint i actuant dins dels centres sanitaris públics. Per tant, en certa manera, ha estat una altra manera de privatitzar de manera encoberta. Però no ens oblidem que aquí hi ha un pecat original, i el pecat original és la Llei d'Ordenament Sanitari de Catalunya, en 1990, on es consolidava un model mixt, públic i privat, un model que al llarg de tots aquests anys de sociovergència, tant si ha governat Convergència i Unió com quan va governar el tripartit amb els socialistes al capdavant de la Conselleria de Salut, l'augment dels interessos privats a la sanitat pública ha estat una constant. Això ha tingut i té unes conseqüències que la gent, la població de Catalunya, coneix perfectament. Llistes d'espera eternes, competència entre els centres sanitaris públics, retallades de serveis i drets laborals, etc. No? I per tant, aquí nosaltres, amb aquesta entrega de signatures, el que volem posar sobre la taula és la necessitat imminent de prohibir l'activitat privada en els centres públics, però no per això deixem de banda que en el marc autonomista actual no existeix cap marge per transformar el sistema sanitari públic català. No existeix marge degut a l'infrafinançament de l'Estat i la complicitat de la Generalitat, no existeix marge degut al consens sociovergent que dèiem abans per protegir els interessos privats, i no existeix marge perquè existeixen unes limitacions legals per part de l'Estat. Per tant, l'única sortida que entenem que toca és iniciar i obrir un procés constituent per construir un nou marc i un nou model sanitari català, un procés constituent que creiem que l'oportunitat és a partir d'aquest 1 d'octubre, un cop fem el referèndum i guanyi el sí. I és per això que avui, a part de seguir denunciant l'activitat privada als centres públics, volíem presentar la campanya de Viure vol dir dret a la salut, prem partit per una sanitat 100% pública, perquè a més és necessari treballar per una sanitat 100% pública i treballar perquè sigui un procés constituent on treballadores i usuàries tinguin espai per debatre. Perquè no pot ser que un cop més, tal com en un determinat moment el conseller Toni Comín va anunciar, que un cop més allò que hem de decidir entre totes ho decideixin tres experts. Tres experts en marge d'un espectre ideològic molt concret, que